La targeta Suma ja és una realitat, una targeta que agrupa tres mitjans de transport, Metro València, MT i també la Renfe. Per a parlar-nos de què ha passat, el procés i què significa este avantatge de la targeta Suma, ens hem traslladat fins a Aldaia, una de les poblacions que més ha lluitat per aconseguir que la targeta fos una realitat. I està amb nosaltres la regidora de Transport Públic, Laura Delgado. Bon día. Buenos días. ¿Cuáles son esas ventajas de las que se van a aprovechar los usuarios en esta ocasión de Aldaia? Pues mira, tengo la tarjeta Suma aquí, como tú has comentado ya, por fin tenemos la integración, que por fin tenemos tren, metro y bus integrados en una misma tarjeta. Y una de las grandes ventajas también que tenemos es el precio, porque tenemos casi un 50% de descuento en el precio. Aldaia antes era 2 zonas, A y B, ahora es B, de costar la tarjeta 15 euros, ahora cuesta 8, prácticamente la mitad. Y en el bono mensual ocurre igual, costaba 58,50 y ahora cuesta 35, prácticamente la mitad. Y la gente joven se sigue beneficiando de su 15% adicional. Con lo cual es, pues eso, Suma, por eso se llama Suma, porque tenemos más transporte, digamos, en solamente una tarjetita, y lo bueno es eso, más transporte, menos tarjeta y bueno, más facilidad porque lo tenemos todo en una. También facilidades a la hora de adquirir esta tarjeta, ¿verdad? Exacto, se puede adquirir en kioscos, en estancos y como novedad en las estaciones ahora de tren pues también la podremos adquirir. Muchas gracias, concejal. A vosotras. Nosaltres anem a ampliar esta informació amb l'alcalde d'Aldaia, Guillermo Luján. Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Quin ha sigut el procés d'aconseguir la unificació tant de zones com de preu i en la targeta Suma per als habitants d'Aldaia? Bé, la veritat és que és un treball de molt de temps. En este projecte, en esta iniciativa, Aldaia, la Quasi Xirivella hem anat de la mà, perquè d'alguna manera som 100.000 habitants i tenim una manca de transport important. No tenim metro i això té una dificultat important a l'hora del transport, a més de la limitació de la C3, que en l'arribada de l'AVE va dificultar el transport, la connexió més directa en València. Vol dir que duguem molt de temps, molts anys, els tres pobles treballant per a reivindicar i aconseguir una millora del transport. I és cert, i n'hi ha que dir-ho, i avui és una prova evident, que el govern del Botànic ha tingut la sensibilitat de fer possible algo que és fonamental, i és la justícia econòmica tarifària. És dir, que en els pobles de l'àrea metropolitana tinguem els mitjans de transport que tinguem. Per tant, ara qualsevol veí de la Quas, Aldaia o Xirivella pagarem el mateix independentment del transport que agafem. Això era bàsic, essencial, i ja se pot disfrutar. Per tant, vol dir que el treball conjunt de tres pobles i el treball i la sensibilitat del govern del Botànic ha fet possible que avui puguem disfrutar d'esta millora, que queda molt, però és una millora important. Moltes gràcies i enhorabona. Molt bé, a vosaltres. Tornem a donar-li enhorabona a tots els usuaris d'esta nova targeta Suma en aquest dia.